Hola! La cova que veurem ara va ser un hospital militar a temps de la Guerra Civil espanyola, alrededor de l'any 36. Tots els ferits que venien del front, de Corbera d'Ebre, de Móra d'Ebre, venien a aquest hospital de campanya militar, que està situat a dins d'una petita cova. Anem a visitar.